Escoltar el que la gent desitja pel futur de Catalunya. Amb aquesta finalitat, Badalona acull el primer espai Ara és l'hora, impulsat per Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana en suport a la celebració de la consulta del 9-N. El número 89 del carrer del Mar és des d'avui un punt de trobada per a que els ciutadans diguin la seva i comparteixin opinions diverses. Durant els propers dies s'hi faran xerrades, conferències i debats. Es tracta del primer espai de la campanya Ara és l'hora a Catalunya, situat en un local del principal eix comercial de la ciutat, que ha estat cedit pel propietari amb un lloguer simbòlic. Per la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, Badalona és una ciutat especialment interessant per la diversitat d'opinions dels seus ciutadans, a favor o en contra, diu, d'una Catalunya sobirana. Sigui com sigui, des d'Òmnium diuen volen escoltar-los a tots. Escoltar el que ens diuen persones diferents, quins són els somnis que tenen pel futur del seu país. Per això tenim aquestes cartolines. Vull un país on algú vol un país amb moltes guarderies, un altre el vol amb unes carreteres fantàstiques, algú el vol que els de 18 anys es puguin emancipar. Aquí tenir portes al carrer és fantàstic per això, per rebre visites, per escoltar i per anar apuntant aquests somnis. En aquest nou espai s'ha instal·lat un mural on plasmar sobre el paper les propostes dels badalonins pel que fa al futur de Catalunya. També es faran converses, taules rodones, debats i projeccions de documentals, entre d'altres. Nosaltres no volem fer un país nou perquè sí, sinó que volem fer un país nou perquè la gent s'hi senti còmoda. I la millor manera de saber si la gent s'hi sentirà còmoda és escoltant-la. Hi ha gent a Badalona que no té ganes de que la gent parli i hi ha gent a Badalona que té moltes ganes d'escoltar. Des d'Òmnium Cultural reiteren que creuen que la consulta es farà i que els catalans podran exercir el seu dret a vot per decidir el futur de Catalunya.